Recorda't, home, que ets pols i que a la pols retornaràs. Així de crua és l'admonició que l'Església ha fet durant segles als seus fidels en imposar-los les cendres. És un ressò, germans i germanes estimats, del text del Gènesi en el qual es parla de les conseqüències del pecat. És, ben cert, una frase plena de realisme. Fàcilment podem constatar com en menys de 48 hores es pot passar d'estar ple de vitalitat a quedar reduït a un munt de cendra que es pot emportar al vent. Tants afanys de la vida, tanta lluita per rebre i per donar estimació, tants esforços per tirar endavant, tanta superació de traumes, per acabar trobant-se amb la finitud de la mort. Serà veritat que l'ésser humà és un desig inútil? La seva realitat final, tan enigmàtica, no serà altra cosa que un desencís total? Recorda't, home, que ets pols i que a la pols retornaràs. L'Església, moguda per la seva saviesa pedagògica, vol que siguem realistes. Amb aquesta admonició, no pretenia ni pretén tancar-nos en una existència sense horitzons ni sortides, ni fer-nos por. Volia i vol que de la nostra situació de precarietat moral i d'éssers abocats a la mort, passem a fruir de la joia i de la vida per sempre. Vol que aprofitem els dies de la nostra vida per esmenar-nos de les nostres maleses. Perquè la finitud de l'ésser humà, la seva mortalitat, no són la seva única realitat, ni tanquen inexorablement la seva realització plena. No som només carn i ossos que es transformen en pols. A l'inici de la Quaresma, l'Església vol que passem del pessimisme existencial a l'esperança. Per això ens proposa d'obrir-nos a la possibilitat d'un canvi, d'una renovació espiritual. Per això, al costat d'aquella frase del Gènesi tan crua, la litúrgia, en imposar-nos les cendres, fa també una altra crida. Convertiu-vos i creieu en l'Evangeli. El que canvia la realitat trista i buida, que és conseqüència del pecat, és la conversió i l'obertura a la bona nova que ens anuncia Jesucrist. Convertir-se. Tota la litúrgia d'avui i tot l'itinerari de la Quaresma tenen com a finalitat que progressem en el camí de la conversió. I què és la conversió? És una decisió de la voluntat. És un procés existencial d'obertura, de retorn a l'Evangeli i a la persona de Jesús, que exigeix l'abandó dels ídols que ens hem fabricat i que provoquen aquesta obertura i aquesta conversió, una transformació radical i alliberadora de tot l'ésser. Aquesta opció per l'Evangeli i per Jesucrist, que l'itinerari cristià hem fet una vegada per sempre en el baptisme, l'hem d'anar renovant constantment, sobretot ara, a Quaresma,
per tal d'estar ben disponibles per renovar en la propera Pasqua el nostre compromís baptismal d'adhesió a Jesucrist. Des d'ell, la vida pren una perspectiva nova, perquè sabem que no som éssers abocats a la mort, sinó cridats per amor a la vida per sempre. Perquè són la mort i la resurrecció de Jesucrist que canvien la sentència fatal del llibre del Gènesi sobre el retorn a la pols. Convertiu-vos i creieu en l'Evangeli. És una invitació a ser responsables i a fer una opció personal, lliure i decidida. Però sobretot és una invitació a experimentar la bonesa i la gràcia de Déu que se'ns manifesta en la persona de Jesucrist i en el seu Evangeli. Ara, en acostar-nos a rebre les cendres com a signe de la nostra voluntat de conversió, hem de fer el propòsit de prescindir de la recerca egoista de nosaltres mateixos. Hem de deixar decididament tot allò que sigui oposat a Jesucrist i posar-nos al seu servei, que és font d'amor i de joia. Així el retrobarem a ell i ens retrobarem més plenament a nosaltres mateixos. Així descobrirem els altres com a germans en la fe i en humanitat. En l'ambient dominant de la nostra societat, la proposta de conversió no atrau, perquè es prefereix poder disposar d'un mateix en la recerca de la felicitat personal, prescindint de tota referència a criteris que no neixin del nostre jo. La nostra època, que fa desaparèixer l'interès per Déu i, per tant, no és sensible a les conseqüències de la manca de fe, no entén el procés de conversió. En canvi, la crida a la conversió que ens fa l'Església a l'inici de la Quaresma no sols és perquè retornem a Déu i corresponguem al seu amor humil i generós, sinó també perquè retrobem la nostra identitat personal autèntica i el camí d'aquella felicitat que pot saciar plenament el nostre cor. Ens ajudarà a entrar en aquesta dinàmica el fet de mantenir una sobrietat de vida com la que ens proposa Jesús en el fragment evangèlic que hem escoltat. La conversió, però, no pot ser sols obra nostra, fràgils com som en les coses de l'esperit. Ha de ser acolliment del do i de la gràcia que ens són oferts per Jesucrist com a participació del seu misteri pasqual per mitjà de la paraula i dels sacraments. Recorda't, home, que ets pols i que a la pols retornaràs. Convertiu-vos i creieu en l'Evangeli. Entre aquestes dues frases es juga la sort de la nostra vida. Entre aquestes dues frases hi ha el misteri de l'existència humana. Per això, el procés de conversió de la Quaresma demana també que sortim a l'encontre dels nostres contemporanis per portar-los esperança, per anunciar-los la bona nova de l'Evangeli, de l'amor de Déu i de la fraternitat humana que estem cridats a construir per mitjà de la justícia, de la solidaritat, de la compassió, de la guarició de tantes ferides que hi ha en les persones.